Il·lustre alcalde, magnífic rector, vicepresidents de la Diputació i vicepresident i vicepresidenta, president del Consell Comarcal, senador, alcaldes de la comarca, regidors, senyores i senyors, mossèn Josep, tots els que ens acompanyeu avui, doncs molt bon dia a tots. És per mi una satisfacció, un honor i un plaer poder acompanyar-vos en aquest acte d'inauguració del Museu d'Arquitectura i Urbanisme Josep Mas d'Ordal, avui aquí al Macelles. La inauguració d'avui, aquest acte que estem fent, és un reconeixement també a una persona i a una obra. És just que les comunitats manifestem els nostres reconeixements a aquelles persones que han treballat i que han fet alguna cosa per la nostra comunitat. Representa aquest gest d'agraïment de la societat vers aquells personatges que al llarg de la seva vida han significat per la seva aportació intel·lectual, científica i humana un esforç a la comunitat. La inauguració del Museu d'Arquitectura i Urbanisme Josep Mas d'Ordal és un acte perfectament justificat des del punt de vista del Macelles. Ens n'ha fet referència al Josep Ibaz, el vostre alcalde, amb tots els elements que el Josep Mas d'Ordal va implicar a l'entorn del poble, de la ciutat, de la vila del Macelles, però també ho és des d'un punt de vista general de les comarques de Lleida, també de Catalunya. Necessitem, perquè ens calen, referents en tots els camps i en totes les matèries. Mas d'Ordal ho és d'una forma molt clara, i feien referència abans també en el món de l'arquitectura, fins al punt que la història d'aquesta ciència a casa nostra no es podria escriure de la mateixa manera si no hi hagués aportat la seva brillant actuació. L'empremta de Mas d'Ordal no es troba només al Macelles, es troba arreu també de tota la comunitat científica i professional en tantes edificacions disseminades al llarg de casa nostra, al llarg del nostre país. La primera construcció en retícula octogonal, en feia referència a l'alcalde, que es fa al Macelles i d'una forma avançada, jo diria, al seu temps. També les seves actuacions a la Basílica de la Mercè de Barcelona, també passant per Sant Vicenç de Sarrià, per l'església de Santa Maria del Pi, pel Palau Moga, per l'església d'Arenys de Mar i en molts d'altres. Aquest acte d'inauguració, per tant, és un reconeixement, jo diria que just, de la comunitat del Macelles a Josep Mas d'Ordal. I aquells que són capaços de reconèixer a aquelles persones que han aportat el seu esforç, el seu treball i la seva tenacitat en fer allò que avui és excepcional, és brillant i és envejable sanament en molts altres llocs. Les comunitats que saben manifestar aquest agraïment doncs han de ser també reconegudes. En aquest sentit, permeteu-me que aquest acte d'inauguració sigui també un reconeixement a tots els veïns i veïnes del Macelles i al davant dels veïns i veïnes, al seu ajuntament, al seu equip de govern i jo diria d'una forma especial al vostre alcalde. La tenacitat del Josep Ibars la coneixeu tots, molt més que jo, però us puc dir també que la visco en pròpies carns, en tant que president de la Diputació, pel fet que és una persona que quan vol, quan planteja una cosa, quan l'ha treballat, quan la té assumida, és implacable, és constant, és tenaç. I això, moltes vegades, perquè a més està basat en la més absoluta coherència i per tant compromís, doncs fa possible que això acabi sent una realitat gairebé sempre. La cultura és una eina de progrés social i econòmic de les persones i dels pobles. Des de la Diputació de Lleida, en tant que institució supramunicipal que està al servei i que té raó de ser per tal d'atendre i d'ajudar a tots els municipis de les comarques de Lleida, doncs treballem també perquè la cultura sigui present al nostre territori. Un territori que tots sabem, i és aquesta també una de les raons de ser de la nostra institució, que volem que continuï sent ric i viu. I per ser ric i viu ens és necessari, ens convé, que tingui presència de persones. Darrerament, des de fa uns mesos, des de fa pràcticament un any, venim rebent, haureu escoltat tots plegats, propostes que ens venen de centenars de quilòmetres d'aquí, algunes també des del propi país, que fan referència a aquesta reorganització, aquesta remodelació de l'estructura territorial del nostre país.
Almacelles és un referent precisament d'allò que volem que sigui, d'allò que és i d'allò que volem que continuï sent l'estructura, l'organització territorial del nostre país. Un territori amb municipis petits i mitjans, un territori ple de gent, un territori ple de vida, un territori ple de gent que l'enriqueix i que el fa possible ric com el volem. Aquestes propostes que estranyament ens venen, jo diria que basades en un exclusiu criteri d'eficiència econòmica que en aquest cas està allunyat de la més estricta realitat, doncs no són pas les que des del territori, les que des dels ajuntaments, des de les institucions, des de la Diputació, des de l'àmbit social de qualsevol dels nostres 231 municipis de les comarques de Lleida volem que caminin. No ens agraden les eliminacions de municipis, no ens agraden les fusions de municipis, creiem que els pobles tenen vida pròpia, el que tenim que fer és utilitzar aquesta vida que tenen, aquesta actitud de les persones que hi viuen i que hi participen i des de les institucions ajudar-los a enriquir-los encara més. Aquest és l'acte que estem fent avui, aquesta inauguració en un moment en què la situació econòmica que us explicaré és complicada i complexa, doncs som capaços, heu sigut capaços al Almacelles de fer possible una inversió econòmica, 600.000 euros, finançada per Incasòl i per Diputació en bona part, però que al cap i a la fi el que pretén, el que planteja, el que garanteix és que des de la ciutat, des del poble, els ciutadans que hi viuen puguin tenir els més i millors equipaments que donin garanties de la qualitat de vida que tenen i que mereixen. Per tant, en aquest sentit, des de la institució, des dels ajuntaments, tots els ajuntaments estem carregats de raó i de raons per argumentar que la situació econòmica de les administracions locals del nostre país no és conseqüència de males gestions per part dels ajuntaments. Els ajuntaments i des de la Diputació vam encarregar un estudi per buscar objectivitat en aquest sentit. Els ajuntaments no som els causants ni dels deutes ni dels dèficits de les administracions públiques. Som les institucions, som els organismes que som més propers als ciutadans. Som aquells que atenem, perquè la interlocució i la proximitat són bàsics en aquest sentit, que atenem les inquietuds i els pensaments i les voluntats dels ciutadans de cadascun dels nostres pobles i de les nostres ciutats. Per tant, en aquest sentit, entenem que tenim que continuar treballant buscant clarament la més absoluta convivència entre les nostres comunitats. Avui és el dia dels museus, avui s'escau perfectament la inauguració d'aquest museu. Avui és també un dia que més enllà de l'alegria que els almacellencs i almacellenques teniu per poder implicar, incorporar aquest equipament excepcional a la vostra ciutat, jo diria que avui, que em satisfà enormement acompanyar-vos, tinc també una sensació de tristesa per allò que està succeint en aquest país. Per aquestes propostes que cada divendres ens van venint d'una forma reiterada i que al cap i a la fi no fan res més que reiterar les agressions a allò que és la nostra essència. Abans, no sé si era l'alcalde, crec que era el magnífic rector que feia referència a la riquesa dels pobles parlant, entre altres coses, de la llengua. Fa unes setmanes, i toca de dir, i permeteu-me que ho faci avui aquí al Almacelles, perquè en sou propers veïns i per tant en formeu part també d'aquesta realitat. Fa unes setmanes, des del govern de l'Aragó, d'una forma incomprensible, van derivar cap a això que la setmana passada en un article als mitjans de comunicació definia com a creacionisme lingüístic, com a voler fer entrar un clau per la cabota, com a voler no entendre ni escoltar allò que són, allò que fan i allò que volen continuar fent els ciutadans i ciutadanes d'Almacelles i els vostres veïns de la Franja de Ponent. Creacionisme lingüístic per a definir allò que ja està definit, per a definir allò que és la voluntat de comunicar-se de les persones, de comunicar-se ara i des de fa segles amb generacions i generacions, de comunicar-se en català i en castellà, de comunicar-se sense cap mena d'impediment, d'entendre, conèixer i voler continuar entenent i coneixent el català, perquè el seu àmbit de relació que ha sigut, que és i que volem que continuï sent el de les comarques de Lleida, el de l'entorn de la ciutat de Lleida, requereix de la seva relació comercial, econòmica, social
universitària, també sanitària i tantes coses. El seu àmbit de relació són les comarques de Lleida. I a les comarques de Lleida es parla en català. I allò d'entendre que allò que ara parlaran se'n diu la pau, que és una llengua que per cert existeix, no sé si ho sabien, però existeix a la Xina, no pas a la franja de l'Aragó, a la franja de Ponent, doncs aquesta nova definició no ajuda en res a aquesta necessària convivència que han tingut, que tenen i que teniu i que voleu continuar tinguent tots els ciutadans de la franja i també de les comarques de Lleida, els veïns i Almacelles en sou un cas excepcional. Jo crec que hem de reivindicar allò que és el que ens dona la raó de ser a l'hora de parlar-ne, la convivència. No hi ha hagut ni hi haurà problemes de convivència, perquè quan parlem volem comunicar, volem conviure, i conviure és generar riquesa. I conviure no vol dir que tots pensem igual, amb les diferències legítimes de cadascuna de les persones, és en allò que som capaços d'enriquir el que són les nostres comunitats, atenent-les i sobretot respectant-les. I nosaltres som una comunitat que tradicionalment, històricament, hem sempre respectat a les maneres de pensar diferents a les nostres. La nostra desgràcia és que massa sovint aquests respectes no tenen retorn i el que venen és amb conceptes d'agressió i, com ahir, amb aquesta llei d'educació que la consellera d'Ensenyament del Govern de Catalunya definia de preconstitucional, jo m'atreviria a dir que va més enllà i que ve des de la més profunda Espanya rància i recalcitrant. No pot ser que vulguem veure i posar problemes allà on no n'hi ha. L'any passat, 17 famílies d'aquest país, de Catalunya, 17 famílies són les que van demanar l'ensenyament en castellà. Si de 300.000 nens, no sé quants n'hi ha, que s'incorporen, que estan en edat escolar, 17 famílies són un referent perquè el Consell de Ministres decideixi que el castellà ha de ser llengua vehicular, és que ens coneixen molt poc, és que no saben de què parlem, o és que, certament, i això és el que ens fa patir i ens fa por, això és un fil conductor, com va passar amb la proposta del Govern de l'Aragó al redefinir aquest creacionisme lingüístic allà on no cal, en aquest cas també és un fil conductor per una estratègia recentralitzadora clarament en contra dels interessos de la nostra identitat, de la nostra manera de ser, de la nostra cultura, també de la nostra llengua. I aquí em permetreu, amics i amigues, que diga que no hi podem estar d'acord de cap manera. De la mateixa manera que reivindiquem la nostra estructura territorial de petits municipis, perquè abans es comentava també les persones, si algun dret inalienable tenen és aquell que és la seva voluntat de pertinença a una comunitat, en aquest mateix sentit tenim el dret a poder expressar-nos amb la nostra llengua i a poder exprimir la nostra cultura al més màxim nivell, tal com hem vingut fent després de centenars d'anys. Estem carregats de raons, estem carregats amb la raó del sentit comú, amb la raó de la convivència que tenim i que establim comunicant com ho fem i com ho volem continuar fent. Per tant, jo en aquest sentit us ho vull manifestar, permeteu-me, potser no tocava en un acte com és la inauguració del Museu d'Arquitectura i Urbanisme, però avui aquí al Almacelles, després d'aquests aconteixements tristos i deplorables que venen succeint des de fa unes setmanes, des de fa uns mesos, no puc per menys que manifestar allò que per mi és una indignació d'aquells que el que pretenen és d'alguna forma posar una falca per trencar aquesta convivència que després de tant i tant temps s'ha vingut donant pels nostres avantpassats i que nosaltres volem continuar que sigui així. Més enllà d'aquest comentari, reitero la meva satisfacció per poder-vos acompanyar, reitero el meu agraïment al vostre alcalde per demanar-me que fos jo, que fos el president de la Diputació qui inaugurés aquest museu, aquest equipament, aquest museu, aquest aspecte cultural també que incorporeu al vostre municipi i res més que felicitar-vos i desitjar-vos que per molts anys en pugueu gaudir i disfrutar. Moltes gràcies.